Moltes gràcies, senyor president. En primer lloc, agrair a tots els grups parlamentaris que finalment se sumaren a aquesta iniciativa que partia del, del meu grup parlamentari, una iniciativa en la que li demanàvem a la senyora Rita Barberà que torni l'acte a aquells que li va abandonar, a este Parlament. A este Parlament, que és el Parlament que representa tots els valencians i valencianes, i una senadora com la senyora Rita Barberà, que ara mateixa és transfuga d'aquestes corts, no mereix representar els valencians i les valencianes, i li demanem a la senyora Rita Barberà que deixe de forma immediata el Senat, que no la volem, que no volem que ens represente. I sobretot, després d'aquest missatge que llancem, dir-li a alguns dirigents del Partit Popular Nacional, a la senyora Cospedal, que escolti el missatge, que deixe de recolzar la senyora Barberà, que demane també l'acta. No volem que hi hagi mitges tintes en aquesta qüestió. I hem de recordar també que la senyora Rita Barberà no està on està per una casualitat. Ja ho vaig dir ahir, no està ahí per obra i gràcia de Déu. Està ahí perquè un grup parlamentari d'este Parlament la va nomenar, la va proposar i la va votar. I per això hem de ser responsables i corresponsables en les decisions que prenem. I per això jo també li pregunto en aquest moment al Partit Popular, i espero que així ho facin, els imputats del cas Taula van a fer el mateix, actuaran de la mateixa manera. Senyors del Partit Popular, no podem continuar tenint unes institucions indignes per culpa d'alguns que ens, les indignifiquen, per culpa d'alguns que ens furten a tots els valencians i valencianes i que, a més, es neguen a abandonar els seus llocs. Senyories del Partit Popular, es demane que siguin corresponsables, que siguin responsables en les decisions que han pres i que, a més, actuen amb contundència que aparegui un cas. Perquè la línia de la decència mai la marca la justícia, també la podem marcar els grups polítics, la podem marcar el seu partit i la podem marcar en aquestes coses. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor Ferri.